dia especial, que obrim les portes i que la gent ens respon cada vegada millor. I hem trobat tota l'oferta dels vins d'Altalella i Cava Privat, més els dels nostres amics, el Mas Igneus del Priorat, a l'Osoti de Rioja i l'Altos de Trebejos de Canàries, que d'una manera o altra hi tenim relació. Molt bé, molt contents perquè la gent es dona molt a conèixer, entén la filosofia de portes obertes, de ser un dia que aquí a Altalella la gent ho visqui relacionant-se amb tot l'entorn, i a tothom que ha vingut mil gràcies perquè la gent som gregaris, no? Vull dir, ens agrada que hi hagi gent, ens sentim còmodes quan hi ha gent i ens sentim molt ben acompanyats.